Soc CEO de Namastec, empresa de serveis tecnològics creada en el 2006. Estem ubicats a Castelldefels. Ens dediquem bàsicament a externalització de departaments d'informàtica de petita i mitjana empresa i a més desenvolupament de software. Des dels inicis hem desenvolupat diferents tipus de software, tant software de simulació com de gestió, i actualment estem molt centralitzats en tot el que és el tema de tecnologia social i el desenvolupament d'aplicacions mòbils, realitat augmentada, reconeixements d'imatge. Hem desenvolupat diferents projectes. Un d'ells és Cleanbox, que és una xarxa social corporativa que també gestiona xarxes socials externes i et permet estudiar la reputació de la marca.